Hola, benvinguts en aquest tutorial de Google Earth. Jo sóc en Marc Coleto, alumne de primer de batxiller de Sant Josep Beurer, i en aquest tutorial parlaré d'aquesta aplicació de la companyia Google. Aquesta aplicació és un programa informàtic que mostra el globus terraqüi de forma virtual i permet visualitzar diferents cartografies basades en imatges de satèl·lits. Aquesta aplicació pot ser útil per crear projectes, rutes, viatges o simplement per informar-se de curiositats mundials gràcies a un apartat que té que se diu Voyager. Una vegada entram a l'aplicació, de forma completament gratuïta, des del cercador de Google, ens apareixerà el globus terraqüi amb el que podem interactuar fent zoom in i zoom out en la roda del ratolí. A baix de la pantalla, tant a la dreta com a l'esquerra, trobam diferents eines. Per exemple, el canvi entre 2 dimensions i 3 dimensions. També trobam en petit l'altitud sobre el nivell del mar del lloc que assenyalam, juntament amb les coordenades d'aquest. És una eina molt interessant també és l'Strip View, que és aquest personatge d'aquí, el qual podrem agafar i emullar on vulguem i ens aproparà i ens farà una vista des del carrer, diguem. I després ens podrem moure pel carrer. Després, en vertical a l'esquerra, trobam el menú, amb 7 opcions. La primera són els 3 guions que ens indiquen els ajusts, on podrem canviar la nostra compte de correu, que ens pot servir per guardar projectes o per canviar de compte. Més a baix trobam una lupa que ens permet cercar llocs d'interès en els que ens transporta directament. Després tenim l'opció Voyager, que, com he dit antes, ens fa recomanacions sobre projectes ja creats de diferents zones del planeta, que són bastant interessants. Si clicam en algun, veiem com ens transporta fins allà i fins i tot ens dona informació sobre el lloc i ens deixa interactuar amb el projecte. Més a baix trobam 2 icones. Un d'ells ens deixa canviar el filtre del mapa i així decidir què volem que aparegui en ell. Si volem que surti buit, si volem que apareguin carreteres, transport públics, diferents coses. També ho podem personalitzar. I el segon icona és el de la regla, que permet mesurar distàncies i inclús superfícies entre punts que nosaltres assenyalem. Això també pot ser útil per com he dit antes, calcular rutes i planificar viatges. I finalment trobam aquesta icona d'ubicació que ens permet crear els nostres projectes. És una de les funcions més interessants que té Google Earth. Si clicam damunt, ens apareix crear nou projecte. Una vegada han clicat hem de dir-li on el volem guardar, en aquest cas Google Drive. Després, una vegada dins, ens deixarà afegir ubicacions i rutes al nostre projecte. I també, una vegada afegida un lloc d'interès o una ruta, podem escriure sobre aquesta, posar informació, notes o inclús posar fotos i fer diapositives. Com ja he dit, això pot ser una bona eina per planificar viatges, ja que ens deixa calcular rutes, distàncies o inclús superfícies.
i ens deixa fer diferents rutes per, per dies. Planificar el dia 1, el dia 2, el dia 3, així, etc. En definitiva, aquesta és una aplicació senzilla i intuïtiva, però que ens permet fer infinitat de coses, té moltes possibilitats i és gratuïta, a més. Bé, espero que us hagi agradat, que us hagi sigut útil. Una abraçada i fins una altra.